aquell. Això té... Ahora sí. ¿Cómo usar? Está bien. No te pases. Primer plano, primer plano. Han acabado con un salto favorable a los locales. El primer partido se ha resuelto con un resultado remunerado. El segundo, un 7-6. Contundente y muy buena la actuación de Francisco González consiguiendo los goles. Vale, no te... Bestia. Ahora vuelve, vuelve. Sí. Cuidado que se rompa. Edición deportiva que hicisteis, que también se entregan los premios ahora, y también de los partidos de fútbol que había anteriormente, los equipos ganadores, que como han sido los del instituto, pues están todos aquí y recibirán la medalla. No, además ha sido el instituto realmente, no ha habido trampa, han ganado holgadamente y muy bien. Bueno, entonces a partir de ahora pues ya presentando el acto José María Subillas, y lo dejo con vosotros. Y luego al final ya también los alumnos de segundo explicarán cómo funciona el aperitivo al final. Bé, comencem, si us sembla. M'ha tocat, com de moment cada any, espero que ara ens rellevarem i ens anirem tornant, m'ha tocat presentar una mica l'acte, però com que ja sé que no esteu per gaires discursos, intentaré no fer cap discurs, sinó dir només un parell de coses per centrar una mica l'acte aquest literari que estem a punt de començar. Bé, com veieu, això es va convertint en tradició i penso que és bo que per Sant Jordi es vagi convertint en tradició trobar-nos a la comunitat escolar, vull dir amb això alumnes, professors i personal no docent que està a l'institut i que vetlla perquè l'institut funcioni. Deia que trobo que és important que ens trobem perquè, si més no, demostra, penso jo, que l'institut és una cosa viva, que som capaços de fer moltes coses, no solament anar a classe, aprendre unes lliçons, passar uns exàmens, aprovar o no aprovar unes assignatures, sinó que som capaços de fer altres coses. I això penso que Sant Jordi és una bona mostra de tot això que podem fer o que sabem fer. Sabem escriure, sabem pintar, sabem fer esport, sabem tocar, sabem tirar fotografies, etc. I penso que tot això també és important,
És important que ens formem intel·lectualment, però també és important que ens formem en d'altres aspectes. Per exemple, en l'aspecte d'expressió, en l'aspecte de convivència, en l'aspecte de civisme, en l'aspecte de saber expressar bé emocions, alegries, etc. Bé, doncs Sant Jordi penso que si té algun valor, a més de d'altres, suposo també, si té algun valor deu ser aquest, de demostrar que som una comunitat viva i que cada vegada podem anar fins i tot a més. Les tradicions, deia, són bones i per això penso que hem d'estar contents d'un any més tornar a celebrar Sant Jordi perquè, deia, es converteix en tradició. No vol dir, però, que les coses s'hagin de fer només per tradició. Les tradicions de vegades poden arribar a col·lapsar, poden arribar a esterilitzar fins i tot comunitats. Penso que no és el nostre cas, però. El nostre cas és de seguir una tradició, però amb ganes de renovar-nos cada any, amb ganes d'innovar, amb ganes de buscar noves fites, noves coses per expressar. El lliurament de premis i de trofeus esportius. Entre altres coses perquè són coses que ja s'han fet al llarg d'aquesta setmana o abans de Setmana Santa i perquè, per exemple, els partits és el primer que s'ha fet aquest matí aquí al centre. Per tant, començarem per això. A continuació hi haurà el lliurament de premis literaris, en català i en castellà, el lliurament del certamen de cartells, el lliurament del certamen de fotografia i vídeo, i que són els següents: Manuel Agramonte, Mari Carmen Álvarez, Damián Adani, Daniel Aznar, Mònica Batxer, Ana Belén Boronat, Marc Cuchí, aquest sí que diré. Yolanda Rodríguez, Dominica Samper, Sandra Torrent, Yolanda Urango, Isabel Velasco, Raquel Vence y Víctor González. Ara ràpidament passaré a donar els premis, les medalles, als equips que avui han guanyat amb claritat a l'emperador Carlos. També han guanyat a l'equip del Coromina. Platino, de oro, todo el mono. Carolina Moreno, Mireia Triguero, Eva María Giné, Alira Regla y Beatriz Maín. Laura García, Eva Rafecas,
Teresa Barroso. En la prova de tanques, sí, María del Carmen Pérez, Eva Casellas. En la prova de velocitat, María Pilar Sanz, Gemma Díaz, Alicia Sopuertas. I en relleus, 4%, Rosa Herbella, Mireia Cortés, Laura García i Marina Canals. En nois, també hem fet el mateix, el que ha guanyat més d'una prova només li donem una medalla i la medalla següent és el segon. Bàsquet i David Monclús. Poden sortir, si algú, En pes, Carlos Franco, David Cases, Xavier Tarragó i Gerard Montllor. Longitud, Àlex Solat, Guillermo Aragón, Òscar Padilla. En tanques, Marc de Castro, José Román i José Castro. Abans de repartir, de llegir l'acte del jurat i de repartir els premis, només un parell de coses, i que són les següents. La participació, com ja és habitual per Sant Jordi, doncs ha estat bastant bona, bastant alta. Per al nostre gust, petita encara. Ens agradaria que hi hagués molta més gent que escrivís coses i que les tirés, que les presentés. Sabem també que hi ha hagut gent que s'ha despistat, això passa sempre, i que encara volia lliurar coses ahir, quan ja els premis estaven pràcticament atorgats, decidits. De cara a altres anys, si us plau, tota la gent que escriu i que té ganes de dir coses i expressar-ho i que se sàpiga, que ho tinguin en compte això i que no esperin a última hora, perquè aleshores es poden trobar així, que ho volen presentar i que no hi són a temps. Bé, sigui com sigui, déu-n'hi-do la representació que hi ha hagut d'estudiants, d'alumnes que han escrit, potser alguns cursos més que d'altres, això també és normal, segons quins cursos hi ha més feina, i que es pot fer i que no passa res perquè s'animi a fer. Bé, dit tot això, passo ja a llegir l'acte perquè sapigueu quins són els premis, però abans també una qüestió de procediment. Com que no es tracta pas d'allargar l'acte, tal com havíem fet els últims anys, no es llegiran els premis literaris a no ser els primers premis de poesia. Accessi al Premi de Poesia 2, la composició que porta per títol Timidesa, de Karim Zahavi, de tercer text.
repartir aquestes roses o per ajudar-nos, demano a l'Helena Arnedo, que tothom... Jordi García, de Crimea. Sergi Expósito, de Crimea. Poesía 1. Primer premio, Jorge García Bastida, de primero A, con su poema de amor. Manzana colorada, como los ríos como las de Río Grande que nacen en las Américas. Es un portento en pequeño, todo lo sabe, todo lo cuenta, y aún no dice palabras, más balbucea su jerga, llena de dulces encantos que expresan su media lengua. Los cabellos son de oro, su azul turquesa y su carita redonda como pomelos de América. Qué bonita es mi niña, qué dulce mi niña buena. Accesi, Teresa Barroso Martínez, segundo A. Poesía 2, primer premio, Montse Teruel, QV, Confusión. Ese día, al despertar, y sin tan siquiera saberlo, llegará, silencioso. Tu ansiedad corrupta pedirá un porqué a tantas cosas, o a nada, tal vez tan solo una excusa para intentar clarificar una vida, un pensamiento que día a día se desvanece, al intentar el reencuentro con esa causa ya perdida. Te ahogarás, sola, en la más profunda oscuridad, en el más sublime abismo. Arrollada contra tu perpetua lucha existencial, clamarás entre tus lágrimas a esa realidad omnipotente en la que siempre te hicieron creer, y gritarás, odiándoles. Absurdos pensamientos se encadenarán, sin dirección alguna, pero seguirás gritando, envuelta en esa exaltada perturbación, fiel protectora de tus propios sentidos. Y seguirás desgarrando tu voz, siempre intentando llegar más allá de esos violentos quejidos sin fin, soñando que quizás alguien pueda oír tus absurdos y estúpidos aullidos. Y será en ese instante, cuando buscando un aliento de luz pretendas demostrarte a ti misma que realmente eres alguien, cuando caerás en ese inútil sueño inconsciente de tu propia locura. Cosas amagadas, ¿eh? Este viernes hay Como en la ola. En la tesis de poesía 2 lo hemos cantado Marta Plana Vidal con Oye, qué poco temblor tienes con las manos.
sentit. Dos veces saltado usted, dos veces saltado. S'ha sentit, no? S'ha sentit. Va, ell. Diego Serrano Gutiérrez, conmigo él. Rosa 2, primer premio. Monte Gómez Gustón, Hugo. Del hilo azul al hilo blanco. No, porque como me daba daño, a ver. Montse, no premis. Está casi encaminada. Una cosa que qui més qui menys n'ha sentit i en pot buscar i se'ls pot enginyar. La veritat és que potser no hi hem donat la publicitat que hi havíem de donar i la participació, tot i ser bastant acceptable, no ha estat com ens pensàvem. No, clar. Segon premi, Marina Canal, de segon set.
dinero.